Bona nit. Avui és un dia molt especial. El Barça ha guanyat una Lliga i TV3 un nou presentador. Molt bona nit, Jordi. Gràcies, Eduard, i a tots, molt bona nit. Ja ho hem vist, és un presentador superespecial per un programa i una nit superespecials també que hem preparat amb motiu de la consecució del títol del Barça en aquesta Lliga. Quan vulgui, Jordi. Som-hi. El primer que farem serà fotre'ns el pitet per no tacar-nos amb la bava que ens caurà quan veiem aquest gloriós programa en què hi haurà de tot. Des de moments espaterrans! Apedacades! Entrades! Animal! Sortides! Cap a casa! Sang! Fetge! Sexe! Insults! Botifarres! D'aquestes i d'aquestes! Paraules! Més que paraules! Crits! Pífies! Salina! Pals! Bang! Gols! No hi arriben! Fums! Nenes moques! I què us viatjo? A veure si no m'equivoco. Ai! Ara! Amb les ganes que tots hi posaven, ja se'n sumava a Holanda que aquesta Lliga seria diferent. I la Lliga la guanyarem! I la Lliga la guanyarem! I la Lliga la guanyarem! Hi havia ganes de menjar-se el món! I es veia que tot aniria sobre rodes. Ho dic perquè ho vaig viure personalment. Ho veus com tenia raó? Vam guanyar el Gamper. Mira quina jugada! Un gol! Ui, filigranes! I ara? Passa-li! Ai! I l'Stoikov va demostrar que havien fet una bona compra. Mira't el que content està! Molt bé, nens. Un altre a la butxaca. I va arribar el gran dia, l'1 de setembre. Passin, que veuran el piset. Nano, un cigaló per entonar. Mira qui arriba aquí. La màquina més poderosa de fer futbol. El Cruyff. I el Reixac, hola! I el Vaquero! I aquest és el Bilda! I l'Estoixco! Aquest que no sé qui és! I l'Alexanko! I el Maixencs! I el Subi! Quina bona cara que fa això! Senyora! A mi un de botifarra! I la pesta allí! Sí que anirà a casa d'en Micalent. A fora, escalfant els ànims. I a dintre, també. Vam sortir la idea de berenar pericos i ens els vam fotre. Tard, perquè l'Estoikov estava desganat. Però digui-li una cosa. Aviam si ara. Al final, bon berenar! I bon profit! I això que... quan estàvem païnt... el gai... gairebé ens talla la digestió! Ai! Un altre dia, germà! Ja teníem els primers positius de la Lliga... i ja érem líders! L'estrena de la nova herba conillera ens va portar sort amb el València. Qui fos conill? L'equip s'anava conjuntant i els gols ja arribaven. Passa-la! Vinga, xuta! Gol! Molt bé! Se'ls veu animats, aquests nois. Amb il·lusió i ganes. Vinga, som-hi! Un altre cop! Passa-la, molt bé! Corre, passa-la un altre cop! Bona!
Molt bé. Aquest any sí que es veu conjuntat amb força en trempera. Vinga, som-hi un altre cop. Passa-la, ole! Vinga, corre, xuta, gol! Ei, lo petit que és i el rendiment que ens dona! Ei, es veia futbol i altres meravelles! Això? Això és el Betis. A veure, va, com ho toquem. Una passadeta. Obro una mica el joc. Obro. Un partit que teníem totalment dominat es va complicar per errors defensius en col·laboració amb els errors de l'àrbitre. Com aquest gol anul·lat del Julio Salinas. Mira! Era bo! I ara, els gols. Un del Chiqui. Ara vindrà un de l'Stoikov. Gol! I atenció a aquest del Koeman, que val la pena. Quin golaç, sí senyor! El repetim? Espera, a veure si m'enclaro amb això, eh? Endavant, para! Ara! Quiet un moment! Ara! Maco, eh? Com aquest, molt zen! Ens va tocar patir una mica, però era la nostra tercera victòria consecutiva. En un partit discret, ens van ventilar el Valladolid. On vas, a collir bolets? Para! Vinga, a dintre. El fet més destacat va ser l'entrada del caminer a l'Stoichkov. I tant, fora, home! Al carrer! Vinga! El gol! Cuita! I de cap! El Salinas! I la xilena a l'estil de l'indígena equilibrista! Hòpale! Continuava la ratxa victoriosa. 5 partits i seguíem sent líders. Opa, què? Què ho has fet tu ara? Què volia, ficar-la? Vinga, nano! Això de ser líders no s'ho creia ningú. Mira tu com t'ho miris, nano. Mira quin gol més maco. Olé, gol! Vam tornar a casa amb els 2 punts. L'única cosa que no ens van pescar a la duana. Humits encara els seients de la baba que ens havia caigut el dimecres abans amb el recital contra el Trabzonspor Sport, vam assistir a una altra sessió de pitet i joia i vam destrossar l'Atlètic de Clemente. Quina cara que feia! El primer gol se'l van fer ells. Al cap d'una estona, el Xingurri ens va clavar un per tot l'escaire. Quin golaç que va fombre. Però la màquina va començar a funcionar i a posar les coses al lloc. Senyors, a passar-s'ho bé! Iepa, de cap! Molt bé, nanos! I ara, vinga! Ui, quina passada! Això de dintre, dintre! Fica-la! Que bonica que queda aquí dintre! I ara una altra! Vinga, pixa-te'l! Iepa! Xuta! Passa! Gol! Molt bé! I no els fem cap més, i ho deixem per la tornada! Van agafar la bota i cap a Pamplona, omplir el cistell amb un altre positiu! Força, avança! Força! S'hauríem pogut guanyar, però no era per deixar-hi la pell. Que t'han fet mal, reietó! Faltava molta lliga i anava una mort de bé. De mica en mica anàvem omplint la pica. Ui! A aquestes altures, un s'havia de fer una foto amb l'equip per poder presumir.